Aquest camí condueix fins a Cala Saona. És una zona rural amb cases disseminades on la Guàrdia Civil realitza controls per assegurar-se que tothom compleix amb les mesures establertes per l'estat d'alarma. En menys de mitja hora han parat una desena de cotxes, però no han hagut d'interposar cap denúncia. Tots els que avui es desplaçaven amb el seu cotxe ho feien per motius justificats. Mira, he llevado a mi hija al puerto y ya que he ido al puerto, ya me he pasado por el supermercado de la Sabina, he comprado y ya me voy para casa. Ara mateix vaig a Seroski, a la Sabina, i en el metge. Hoy me voy a las cabras al cap de barbería como casi cada día. Les infraccions suposen multes que oscil·len entre els 600 i els 30.000 euros. Algunes d'aquestes s'han interposat en zones rurals. El fet que siguin zones amb menys afluència de persones fa que la gent es confiï i surti a passejar. És per aquest motiu que s'ha incrementat la vigilància a aquests punts. Tot i això, la Guàrdia Civil no deixa de banda els controls a les carreteres. Ho fan principalment en les hores puntes. La policia local, per la seva part, aquests dies controla les obres de l'illa. Vigila que se segueixin les mesures sanitàries i de prevenció. De moment, ja n'han inspeccionades 10 i, a més, continuen amb els controls rutinaris als pobles. Ells s'han interposat 80 denúncies des que va començar l'estat d'alarma.